vida es una tómbola, tómbola, la vida es una tómbola, Nena, porta les sapatilles, hosti. Ja va! I què soparem avui? Tinc gana. Sopa de pa amb menta! Un altre cop el mateix. Nena, ara he comprat aquest sabó i mira si allarga que ara rento el doble del que rentava abans. Sí? I les mans com et queden, mare? Perquè en Cisco diu que rasco. Va de bastos! Doncs contro. Recontro! Hòstia! Hosti, no, en Marc arriba a casa de treballar i se senta a mirar el futbol. En sèrio? I tu què fas? Què vols que faci? Algú ha de fer la feina de casa. Sempre de fregar jo els plats. Aixeca el cul del sofà i vine a ajudar. Ja vinc, dona, no cal que enfadis. Què et sembla aquest sabó? Mira, estava d'oferta. Sí, està bé, em deixa les mans ben suaus. Va, vinga, em poso jo a rentar plats, et canvies i ens en anem a l'entrega de premis de la Maca. Què et sembla? Vinga, va, perfecte. Em canvio i anem cap allà.